El órgano és un instrument musical harmònic de teclat. Els sorolls es generen fent passar l'aire per tubs de diferents longituds. Es classifica com instrument de vent i teclat, junt l'acordió i l'harmonió. La flauta dolça és de vent fusta, està formada per un tub amb 7 forats davant i un darrere. Les notes es fan tapant amb els dits els forats. L'arpa és un instrument de corda polsada, format per un marc que ressona i una sèrie de cordes variables estirades. El so s'obté al tocar les cordes amb els dits. L'arpa és un instrument característic en les músiques tradicionals de països com Irlanda, Paraguai, Perú, Venezuela, México i Xile, entre altres. Vale. La alboca, un instrument de música que s'utilitza al País Basc, està format per dos banyes de bou per una sola banya. Té una canya que és la que fa el soroll al bufar. La ocarina és un xicotet instrument de vent sense claus que ve dels antics xiulets fets de fang o osos. Hi ha zones que ho feien amb branques d'arbres. Actualment es fan de ceràmica, fusta i plàstic. La zanfonya és un instrument musical de la família de la corda molt conegut a la música popular d'Europa, amb moltes versions diferents. L'organistrum és un instrument de corda fregada de la música medieval utilitzat com a acompanyament de la música religiosa. El salterio, del latín salterium, és un instrument de corda polsada o a vegades percutida que consisteix en una caixa de ressonàncies amb cordes que poden ser tocades amb els dits o colpejades amb pals. El laúd és un instrument de corda polsada. El seu origen es remunta a l'edat mitjana i es va introduir a Europa pels àrabs.